Esquerra Republicana Junts per Banyoles ha fet balanç dels resultats obtinguts en les eleccions municipals del passat 26 de maig. Per la formació republicana els resultats han estat bons, tot i quedar-se amb el mateix nombre de regidors i no aconseguir entrar al govern municipal. El cap de llista, Jaume Botinyà, ha remarcat l'augment de participació i dels vots que han aconseguit, sumant 2.864 vots, uns 800 més que en les últimes eleccions. Aquesta xifra suposa el segon millor resultat aconseguit en uns comicis. Que no s'hagi entrat a govern no vol dir que no hagi estat un bon resultat. I diem això perquè hi ha dos dades molt importants en aquestes eleccions municipals darreres. Una és la participació important que hi ha hagut, pràcticament d'un 80%. Això és una tònica que es va repetint no en les eleccions municipals, però sí en totes les eleccions que hi ha hagut en els darrers anys. Diguem, hi ha un interès altra vegada per participar en les eleccions, siguin de l'àmbit que siguin, i després que aquestes eleccions han representat pràcticament 800 vots més per la nostra llista. Botinyà ha assegurat que l'equip que han format per aquesta nova legislatura ha pres el compromís de treballar per Banyoles durant 8 anys i el cap de llista ha assegurat que es tracta d'un projecte continuista. En aquest sentit, el portaveu de Junts per Banyoles ha explicat que continuaran fent una oposició constructiva i responsable, intentant que els seus projectes s'incloguin en les decisions de l'equip de govern. Els últims equips que hi ha hagut d'Esquerra Republicana a Banyoles hem vist que amb una actitud propositiva acabes podent convèncer a l'equip de govern, malgrat la majoria absoluta, de que facin avançar projectes inspirats en el nostre programa. Això és molt clar, per exemple, amb tot el pla del carrer del Bici, per exemple, amb l'urbanització del carrer del Carme. O sigui, hi ha tota una sèrie d'exemples que, a mida de proposar, de convèncer l'equip de govern, el regidor responsable, doncs s'ha pogut tirar endavant. Això és possible per aquesta actitud propositiva més que de confrontació. Esquerra Republicana Junts per Banyoles ha fet aquestes valoracions 4 dies abans de la presa de possessió dels càrrecs al ple de constitució de l'Ajuntament de Banyoles previst pel proper dissabte 15 de juny al migdia.